hi haurà ningú que ens pare, cap traveta ens farà caure. Som lliures per a ser desastres, el món espera a nosaltres. Emocions a flor de pell. Som la Muixeranga. Som la Muixeranga. Som la Muixeranga. Desastres, el món espera a nosaltres. Emocions a flor de pell, el plaer de ser amb l'altre, al nostre cos la llum dels astres. El món és per a nosaltres i el que fem estarà bé, ni mal ni malament. Iniciem el compte enrere, ens enlairem.